60 anys de Jean León i estem tastant el Vinyalabre, un dels seus vins importants. Montse, què és Vinyalabre? Bé, Vinyaleabre és el nostre reserva, és un dels nostres 4 vins de finca també. És el reserva que surt de la finca Leabre, una finca que Jean León va plantar el 1968. I aquesta anyada en concret, la 2013, la vam treure per celebrar el 60è aniversari de la inauguració del celler. I aprofitant també una mica que el 2013 va ser una gran anyada, aprofitant una mica com el vi del decenni, vam decidir treure aquesta anyada especial. Per tant, vau aprofitar el 2013 per homenatjar, si no estic equivocat, el port amb el qual el Jean León va poder sortir d'Europa cap als Estats Units, no? Correcte, ell volia anar a fer les Amèriques i va fer 7 intents de marxar com a polissó des del port de l'Arbre i el 8è intent ho va aconseguir. Passa que no va anar a Guatemala, que és on ell tenia intenció d'anar, sinó que va anar cap a Nova York. I el Vinyaleabre és, si no m'equivoco, Cabernet Sauvignon i porta un petit percentatge de Cabernet Franc, veritat? Correcte, és majoritàriament Cabernet Sauvignon i en aquesta anyada en concret un 15% de Cabernet Franc. Dos varietats que foranis però que copejades la veritat és que donen un molt bon resultat. Home, el vi està molt rodó i molt fresc, no? Sí, és el que busquem bàsicament en els nostres vins, els vins de Jean León, vins que siguin molt frescos amb nas, que no siguin pesats i que en boca tinguin estructura, que tinguin uns tanins molt rodons però que siguin llargs a la vegada. I si aquest ja està molt bé, després tenim el vi que homenatja la seva arribada als Estats Units, no? En aquest cas, el Vinya a l'Escala, que és el que simbolitza el restaurant que va obrir a Beverly Hills. Correcte, Vinya a l'Escala és el nostre vi insígnia, és un 100% Cabernet Sauvignon, provinent de la finca a l'Escala, i a diferència de Vinya a l'Arbre, doncs té més temps de pas en bota, més temps en criança, així com més temps amb ampolla. És un vi realment extraordinari. Jo crec que és un vi que serviria per reconvertir, no? O per tornar a la fe tots els que es carreguen el Cabernet Sauvignon, no? Bé, el Cabernet Sauvignon és una varietat molt complicada, té molts redactors, però també té molts amants. A mi és una varietat que m'agrada molt perquè penso que collida en el moment òptim, també és veritat que ha d'estar plantada en una bona zona, una zona que li sigui propícia, però collida en el moment òptim de maduració dona uns vins excel·lents, uns vins amb molta estructura, uns vins que poden ser molt rodons, a diferència molta gent pensa que estructuralment que poden ser molt astringents, però collida en el moment òptim, aquestes piracines que poden donar Piracines, parlem d'aquests pebrots famosos, no? Correcte, aquest famós pebrot que està lligat a la piracina, però aquestes piracines, si són madures, la veritat és que el resultat és excel·lent. Bueno, jo no les trobo, vull dir, estan molt ben integrades, no? Vull dir, aquest seria el típic vi que els... Vull dir, que demostra que el Cabernet és un gran vi, no? Sí, a mi és una varietat que realment m'agrada molt, ja dic, ben portada a la vinya i collida en el moment òptim i ben treballada al celler, per mi el resultat és excel·lent. I amb el Vinya a l'Escala, què hi menjaríem? Doncs jo m'aniria cap a plats de caça, plats estofats, plats amb molta cuina, per mi. O sigui, potents, eh? Plats potents, sí, perquè si no el vi es menjaria el menjar. I amb el Vinya a l'Arbre què faríem, de vora? Doncs jo aniria més cap a un xai, unes brases, un xai al forn també, per més combini aquestes notes també de pebrot o d'escalivada que té el vi ja del 2013, jo crec que combinaria bé. No, fantàstic, no? Tindríem el Vinya a l'Arbre quan estem a les brases i l'Escala quan anem cap a la cassola. Exacte, correcte, sí. Molt bé.